Molt bona tarda a tothom i benvinguts a aquesta xerrada amb en Joan Salicru i amb en Plàcid García Planes. En Joan Salicru és l'autor de Bòsnia, la guerra que no ens van explicar, un assaig que desfà equívocs i trenca tòpics que moltes vegades, sobre una guerra que moltes vegades s'ha tractat d'una manera molt simplificadora i molt esquemàtica. En Joan és periodista, és un dels promotors de la productora audiovisual CLAC de Mataró, que ha produït el documental L'última cinta des de Bòsnia i també Els ponts de Mostar, l'any 2008. I és codirector de la revista Valors. En Plàcid García Planes també és periodista i responsable de la secció d'Internacional de La Vanguardia. Ha estat corresponsal a les guerres de Iugoslàvia del 91-99, les dues guerres del Golf, i també ha estat a l'Afganistan. I fins al 2019 va ser director del Memorial Democràtic de Catalunya. Ha escrit diversos llibres, com per exemple La revancha del reportero, tras las huellas de 7 grandes corresponsales de guerra, Jazz en el despacho de Hitler, Otra forma de ver las guerras, Como un ángel sin permiso, Cómo vendemos misiles, los disparamos y enterramos a los muertos, i un que a mi em va agradar especialment, que és El marqués i la esvàstica, César González Ruano i los judíos en el París ocupado, juntament amb la Rosa Sala Rose. És un llibre que a mi em va agradar especialment. El que fan en Plàcid i la Rosa amb aquest llibre és molt difícil, perquè César González Ruano és, diguem que una figura mítica i mitificada per bona part del periodisme espanyol, al qual se li han perdonat molts pecats. I tant en Plàcid com la Rosa doncs, fan una investigació molt interessant, i crec que és un llibre a reivindicar, editat per Anagrama l'any 2014. És un llibre que jo recomano molt. Moltes gràcies, Plàcid, per ser avui aquí, per dedicar temps al teu dissabte. Moltes gràcies també Joan. Podem començar, si us sembla, per l'epíleg, malgrat els epílegs sempre estan al final del llibre. A mi m'agradaria parlar de l'epíleg del llibre d'en Joan Salicru, un epíleg que has escrit tu, Plàcid, i que explica un moment, dos moments, si m'ho permeteu, molt evocadors. Tant aquell moment en el que tu estàs al Centre Internacional de Premsa de Belgrad, si no recordo malament, com aquell en el que entrevistes a un policia i t'explica un fet molt frapant, molt corpenedor. Si us plau, explica'ns què comentes a l'epíleg. Bueno, al final és, com t'ho diria, els periodistes, a diferència dels historiadors, que tenen molt de temps i molt d'espai, molt de llibres i anys per explicar les coses, els periodistes tenim molt poc temps. Hem de captar sospirs, no? I hem de captar imatges, hem de veure escenes que ens expliquin al màxim el que està passant. I jo la primera input o la primera impressió que tinc de la guerra iugoslava, no me'n recordo si era el 89 o el 91, abans de la guerra, poc abans. Jo estava al centre, ningú s'esperava la guerra, jo estava al Centre Internacional de Premsa de Belgrad, que era una cosa ja, diguem, cutre, però era molt interessant perquè era com una mena de fòssil dels països no alineats. Hi havia una periodista índia, un altre xinès, un altre d'Indonèsia, un egipci. Era aquell món que ja deixava d'existir i en tot cas era un lloc que donava bons serveis pel periodista i quan passaves per Belgrad i anaves allà. I hi ha una periodista sèrbia que surt en el llibre del Joan, citada, que parla perfectament espanyol, i em recordo que al tèlex, hi havia un tèlex allà, i el servei en anglès de la Tanjug, ho miro i diu el primer ministre de la Federació diu que aquest país està a un pas de la guerra civil. Jo em quedo sorprès, no? Perquè el primer cop que hi havia tensions, tal i qual, però ningú parlava. Llavors li dic a aquesta noia, li dic,
escolta, aquí em diu que el primer ministre del teu país em diu que aquest país està a un pas de la guerra civil. I llavors ella em treuen al balcó, era estiu, me'n recordo, i era la Knez Mikhailova, que és un carrer peatonal que hi ha al centre de Belgrad. I llavors hi havia quantitat de iugoslaus i iugoslaves que passejaven per allà, són molt guapes, elles, ells, uns cossos allò, i tots engelats, i l'estiu, no? Escalfant els cossos. I em diu, tu creus que aquesta gent vol anar a la guerra? Jo ho miro i dic, home, en principi no. I bueno, va passar el que va passar, primera lliçó. El que no t'imagines que pot passar, passa. No cal anar a la Iugoslàvia del 91, sinó a la Catalunya del 2021. És així. I també les últimes paraules del que es considera el primer mort a la guerra de Croàcia. Sí, bueno, aquest és com t'ho diria jo. Jo tinc dos grans scoops. Clar, jo no treballo al New York Times, no tenim els recursos dels grans diaris del món, és un diari mitjà, i quan... És a dir, no tenim els mitjans per tenir grans scoops mundials, però jo en tinc dos, que a mi m'agraden molt. I un és que vaig descobrir que en el lloc on van penjar el Mussolini i la Claretta Petacci, cap per avall, amb una benzinera, una barra d'una benzinera, una viga d'una benzinera al centre de Milà, ara és una barra de McDonald's. I això t'explica molt, jo crec, de la història dels éssers humans. I l'altre és quan fa 20 anys, quan es van complir 10 anys de la primer mort a Iugoslàvia, jo vaig fer uns reportatges que es van publicar just el dia que feia 10 anys del primer mort a Iugoslàvia, que era anar a totes les guerres que hi havia hagut, l'última havia estat la de Kosovo, i anar al metre quadrat on havia caigut la primera persona i parlar amb la persona que l'havia vist morir, vist caure. I llavors el primer mort va ser l'any 91, amb un enfrontament, fins i tot abans de la guerra a Eslovènia, amb un enfrontament entre policies locals serbis i croates al Parc Nacional de Plitvice, ara és Croàcia, i llavors va morir un primer, Josip Jovic, un noi, sembla que tenia 21 anys. I llavors vaig localitzar els 3 policies que estaven amb ell quan va morir i vivien a Belgrad, perdona, a Croàcia, en croats. I llavors al principi no volien parlar, però els vaig aconseguir una entrada al Barça amb un d'ells i així em van rebre. I prenent una cervesa en un barri obrer de Zagreb, vam estar parlant de com va morir aquell noi, 21 anys, el primer mort a l'Europa continental des de l'any 48, de guerra, primer mort de guerra des de l'any 48, al final ja de la guerra a Grècia, a l'Europa continental, perquè més tard pots considerar que Irlanda també és una guerra, però era una fita impressionant, el primer mort des del 48 a Europa continental. I quan ja vam acabar la conversa, ja ens aixecàvem, em mira i em diu, mira, no li he dit ni la meva dona. Diu, saps què va dir el Jovic, quan va morir als meus braços? Diu, em va mirar als ulls i em va dir, papi, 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 3 cops. Clar, i per mi és un scoop immens, perquè això que va dir un noi de 21 anys, el que diu abans de morir, que mira als ulls del seu amic i busca el seu pare. Papi, papi, papi. Jo crec que t'explica totes les guerres del món. Sí, t'explica totes les guerres del món, precisament, com comencen. No sabem com acaben, però és una guerra de la qual és una guerra que vosaltres coneixeu molt bé, de maneres molt diferents. Tu, Plàcid, perquè hi vas estar durant la guerra. En Joan, perquè l'ha estudiat moltíssim. En Joan i jo som d'una generació que llavors érem molt joves, i estic d'acord amb tu, Plàcid, que és la nostra guerra, és la nostra guerra de Vietnam, inclús per generacions molt diferents ho és. A més, una guerra inconcebible, d'aquelles coses que ja no podien passar a Europa. Per tant, que croats, que bosnis, que serbis s'estiguessin matant entre ells,
era inesperat. Sobretot perquè veníem d'uns anys enrere en el que, tal com en Joan diu molt bé el seu llibre, Iugoslàvia, dins de Iugoslàvia, la pròpia Bòsnia, era un gran i reeixit experiment de convivència entre comunitats, que no vol dir que no hi hagués, òbviament, les seves incomoditats i els seus frecs. I d'això en aquest país també en sabem molt. Però era un experiment força reeixit. Creieu, i aquesta és una pregunta que us faig als dos, i si vols comença tu, Joan, creieu que aquesta sorpresa pel que va passar, aquest fet inesperat, és un dels motius pel tractament que una part important de la premsa en va fer, per aquesta simplificació, per aquest remarcar l'etnicitat i velles venjances i una història també molt maniquea? Jo ara tiraré el tòpic, que en Plàcid segur que podrà respondre molt millor que això. No? Jo no sé què dir-te francament aquesta pregunta. Jo quan m'incorporo a visionar aquestes guerres, a entendre'ls, a situar-me una mica, soc molt jovenet, tinc 11 anys, 10 anys, perdona, això que ha explicat en Plàcid, que és l'1 de març del 91, jo estic a punt de fer 10 anys, per tant, clar, jo soc molt petitó, per tant, em costa molt situar-me de per què en aquell moment es va fer una cosa, es va fer una altra. No, ho dic havent vist tu, havent garballat en tota la informació que has vist. Si creus que aquí la complexitat d'una guerra que era inesperada va provocar en part aquesta simplificació del missatge. Segur que sí, perquè és veritat, és una cosa difícil d'explicar, és complexa d'explicar. Jo encara proposo de fer una relectura més complexa del que es va fer en aquell moment i, per tant, sí, allò per economia narrativa segur que alguna cosa d'això hi va haver. No? De fet, jo he de confessar que, tot i que en el llibre defenso una sèrie de coses que me les crec, però segueixo tenint dubtes en part del que dic, perquè és molt difícil al final aquest fil en el que jo vinc a remarcar que que realment, el que deies tu, l'experiment de convivència havia funcionat tan bé que d'alguna manera una part important de la població d'allà abans de la guerra havia sigut capaç de sobreposar-se en el seu background ètnic, no? És molt aventurat segurament, no? Però bueno, també és la gràcia és provocar una mica de debat sobre quins són els límits de cada una de les coses, no? Però jo admeto que és aventurada aquesta hipòtesi perquè es fa difícil, necessitaríem realment posar-nos en el cap dels bosnians de l'any 85, no? Els de les Olimpiades, els de l'any 84, vaja, i veure realment què tenien. Ara, pels testimonis directes que jo he tingut, sí que crec que es pot extreure aquesta conclusió, que si més no, hi havia, com ho diria, es vivia alhora el background ètnic, és a dir, el record de la teva família d'on te prové i quina religió té, encara que tu no la professessis, i d'altra banda, el fet de ser ciutadà d'un país, sí, de la zona dels Balcans, històricament és molt conflictiva, diguem-ne, però que en aquell moment tenia un cert benestar, segurament a Eslovènia i Croàcia més que Bòsnia, però en general de sentir-se d'una societat més o menys avançada, més o menys moderna, que no tenia res a envejar, per exemple, a l'Espanya del moment, que estàvem en una dictadura fins l'any 75, si més no. Per tant, jo crec que devien conviure aquests dos sentiments. No sé si t'he respost, però bueno. Sí, i unes estadístiques també, en el teu llibre fa servir una sèrie de dades per fer evident que la convivència interètnica, i amb això també podem fer servir moltes cometes, era una realitat, és a dir, un 45% de parelles de diferent confessió o origen, no? Entre croats i serbis, entre musulmans i croats i serbis, etc. Per tant, ja hi havia un procés que durava molts anys, en els que, i m'agrada molt la paraula que has fet servir tu, Joan, se sobreposaven a les diferències, possibles diferències que hi pogués haver. Quin és el teu punt de vista sobre això, Plàcid? El Joan ha utilitzat una paraula que m'interessa. Diu l'experiment de convivència. Clar, si tu parles d'un experiment de convivència, ningú parla a Espanya d'experiment de convivència. És perquè prèviament hi havien hagut problemes. És a dir, al final tot es simplifica, tot es tal, però al final les coses no passen perquè sí.
i hem de pensar d'on venim els Balcans, d'on ve. Això no vol dir que els Balcans estiguin predestinats en absolut. És més, jo durant tota la guerra jo insistia quan deia no, aquests que es maten. Dic, escolta, Auschwitz no es va inventar als Balcans. Auschwitz ho va inventar el poble més cool de l'època, que eren els alemanys que fotien uns concerts de piano que t'hi cagues. M'explico. Vull dir, aquí res és inevitable, com bé explica en el seu llibre el Joan, però clar, és un experiment. Venim d'algú anterior i hem de veure què va passar ja a la Segona Guerra Mundial, tota la zona de l'ex-Iugoslàvia, què va passar abans amb la monarquia, a l'imperi austro-hongarès, a Turquia. Hi ha una anècdota que t'explica perquè, aviam, la primera víctima d'una guerra no és la veritat. Això sí que és una simplificació. La veritat mor, però la primera víctima d'una guerra és el matís. És el matís. Hi ha una anècdota, a Londres em vaig comprar fa anys un llibre de finals del segle XIX d'un viatger anglès que es va creuar tota la Macedònia, l'actual Macedònia del Nord, que hi havia abans, fot un segle, molta més barreja de gent, fins a les guerres balcàniques. I explica una anècdota que ell anava en cavall i es troba uns camperols i llavors els hi pregunta, diu, vosaltres sou cristians o musulmans? Clar, els camperols veuen un tio raro que ve amb un cavall, que no saben qui és, i què li dius? Si li dius als musulmans et fot un tret, si li dius cristià també te'l fot. Llavors se'l miren i li diu, nosaltres som musulmans de la Verge Maria. I així ho tenien solucionat. Saps què vull dir? Era els equilibris, el conviure, el depèn de quina vall, el depèn de quin... Però llavors, la primera víctima d'una guerra és el matís. Llavors, el que deia el Joan, es va simplificar, els periodistes ho van simplificar. Bé, aviam, sí, però és que és molt difícil explicar. No explicar això amb 2 folis, perquè un dia hi pots posar 6, però no tothom s'ha llegit aquell dia els 6 folis. Llavors, havies de recordar, ara ja, després amb els anys, ja l'opinió pública va començar una mica a distingir entre uns i altres. Però al principi, clar, havies de recordar cada crònica més o menys qui era cada un. I això, inevitablement, simplifiques. Perquè si no, què fem? Esperem els historiadors que facin una tesi doctoral, llavors les primeres escrits que ens expliquin la guerra ho haguessin trigat 5 anys, ja quan Dayton, ja comencem a rebre la informació. És a dir, el periodista és culpable? Sí, però és que tu que deies, economia informativa, és que és impossible. Per això jo sempre defenso com a periodista l'eina de la paradoxa. La paradoxa seria aquells menjant gelats i creient-se que no hi hauria guerra aquí quan el primer ministre deia que és una paradoxa, que el país estava a un pas de la guerra civil, o que al final les últimes paraules d'un que ha mort, un soldat de 21 anys, el primer mort, és papi, papi, papis. Al final som tots humans i dona igual d'això que morim igual i al tancar els ulls pensem en el nostre pare o en la nostra mare. I llavors, en aquest sentit, els periodistes amb un conflicte com aquell no ho tenien fàcil. I, a més, amb una cosa molt, com t'ho diria jo, a mi el que m'ha impressionat més, jo ja havia fet la Primera Guerra del Golf, però clar, era veure projectils esclatant contra teulades austro-hongareses. Semblava la Segona Guerra Mundial. Saps què vull dir? Allò era Europa. Era gent més rosseta que nosaltres. Saps què vull dir? I llavors això a mi m'agrada la història i tal, em produïa vertigen. Però en tot cas, clar, la primera víctima d'una guerra és el matís. I suposo que, a més a més... En el fons és reivindicar això, que efectivament en el moment en què s'expliquen les coses s'ha de simplificar, s'ha d'estructurar la informació de manera que la gent ho entengui, perquè en un diari tu li estàs explicant a internacional 6, 7, 8 històries cada dia, per tant, s'han de simplificar. El que passa és, i el que vinc a dir és, uns anys després sí que ens podem permetre el luxe, si tu vols, de tornar a explicar allò amb uns ulls amb una mica més de matís, com tu reclames. A més, però hi ha una paradoxa, que també l'explico molt clarament al llibre, que és que el que jo dic val sobretot per abans de la guerra, però durant i a la part final, i sobretot després, això ha passat a ser realitat. És a dir, la idea
que realment ara sí que es maten, tot i que no sigui amb armes, serbis, croats i musulmans, ara és més certa que mai. És a dir, que jo incorro també en una paradoxa de la qual soc conscient. Defenso una tesi que val per, no sé, suposo 30 o 40 anys abans de la guerra, els primers estadis de la guerra, fins que efectivament la pròpia dinàmica de la guerra porta a aquesta diferenciació, ara sí ètnica. És a dir, que soc conscient que encara hi ha una altra dificultat, perquè si tu ara vas a Bòsnia, jo que he anat fa 150 dies, clar, la realitat és absolutament de separació, de segregació ètnica sense pal·liatius, molt més que al principi de la guerra i fins i tot molt més que al final. Per tant, sí, jo soc conscient que soc molt exigent quan faig aquesta reflexió i aquesta relectura. Però bueno, jo crec, també ho proposo com una mena de joc, no sé si és la paraula, per desvetllar el debat, com si digués. Perdona, abans d'anar-nos de la paraula matís, clar, jo ja sé que Iugoslàvia no era Alemanya de l'Est, Alemanya Oriental, Alemanya comunista, entre altres coses perquè l'any 69, o sigui, encara hi ha franquisme, va haver una delegació iugoslava que va visitar l'empresa tèxtil del meu avi. Vull dir, no era un país estrictament comunista de l'Est. Però tot i això, sense ser-ho, jo me'n recordo quan va caure el mur de Berlín, el mur de Berlín, d'aquí ve tot això, que al morir-se les ideologies ho tenen complit nacionalisme. Me'n recordo, vaig llegir un reportatge a la premsa nord-americana, a Berlín, d'un cantó a l'altre de Berlín, al final el comunisme havia fet que a Berlín Oriental hi haguessin 7 maneres de tallar la carn i a Berlín Occidental 47. Llavors, sense ser, evidentment, un país estrictament comunista, Iugoslàvia, però sí que el socialisme, vulguis o no, al no haver-hi partits lliurement i tal, va trencar una mica de matís. Va simplificar massa la cosa que llavors, quan va caure el mur, potser no tenien tants defenses com per evitar el que va passar. Sí, totalment d'acord. Totalment d'acord. I és veritat que podem caure, llegint aquest llibre meu i d'altres, això, amb la iugo-nostàlgia i entrant en aquests terrenys que no crec que sí que ens hagin d'interessar. Per tant, sí, és així. Digues, Bernat, perdona, que anaves a... No, dues coses. El que jo feia referència amb els mitjans no l'estava culpant, òbviament no se'ls pot culpar, sobretot perquè crec que es produeix una tensió molt gran amb els corresponsals que estàveu damunt del terreny, Plàcid, entre el que vosaltres veieu, el que havíeu d'explicar i com ho podeu explicar, i el que la gent entenia aquí, que em sembla que eren 3 mons diferents. I això suposo que... Exacte. Sí, això suposo que durant tots els anys que tu vas estar allà, això devia ser una tensió tremenda. I és més, et diré, ara no tant, ara ja no, perquè hi ha internet. I tu te'n vas a una batalla a Líbia, on sigui, i tu tens totes les notícies al telèfon. Ara, a la guerra a Bòsnia, evidentment, estava molt millor informada de la redacció que tu que estaves allà. Per què? Perquè a la redacció posaven a l'ordinador i tenien France Press, Reuters, tot. Sabien el que passava a la PAM. Tu estaves allà? No. Només te n'enteraves del que et passava 100 metres al voltant teu. No? 100 metres, vull dir, és molt difícil. Tu ets corresponsal de 50 metres quadrats. Ets corresponsal de 50 metres quadrats. I aquesta experiència, això que explica el Joan al seu llibre, que al final és com una profecia autocomplerta, també una maledicció autocomplerta, no? Aquesta tesi que és una guerra ètnica, que al principi no comença així, però que al final ho acaba sent, i que la postguerra s'aprofundeix en aquest drama. Tu, Plàcid, els anys en els que estàs allà, del 91-99, tu veus aquesta deriva? La veus sobre el terreny? Bueno, jo vaig començar, i el meu primer viatge a Iugoslàvia va ser el 84, 1900, quan l'any de les Olimpiades, i vaig anar a esquiar amb els meus pares després de les Olimpiades i vaig estrenar el Holiday Inn, que em va semblar un hotel com a Barcelona no n'hi havia llavors. Vaig pensar, uau, quin hotel. I sí, no, evidentment va haver-hi una degradació, però que ningú pensava que acabés desembocant en una guerra com la que va. A mi no m'agrada l'ètnica. En aquell temps evitàvem el d'ètnia. A lo millor tècnicament, si mires el diccionari, que no ho he fet, és correcte,
però en el llenguatge de la gent normal porta a una cosa que jo crec que no era. Era una guerra, en tot cas, entre comunitats, era una guerra... Mira, tot el que puguis dir de la guerra serà veritat. Jo he estat quasi 3 anys director del Memorial Democràtic. La meva gran sorpresa va ser que cada poble a Catalunya, cada comarca, la guerra és absolutament diferent. És absolutament diferent al Solsonès que a la Terra Alta. M'explico? I allà passava igual. A cada vall era una història absolutament diferent. I totes les... És una guerra civil, no és una guerra civil. Qualsevol cosa que tal encaixarà en un moment o en un territori concret del que va passant allà. En quant a la Guerra Civil Espanyola, penseu que tots els descendents dels exiliats, sobretot al sud de França, però a França republicans, es neguen a dir guerra civil. Ells diuen guerra d'Espanya. Va ser una guerra d'agressió del feixisme contra un poble. Vull dir que inclús aquí hi ha debat. I també m'agradaria remarcar, de la mateixa manera que en aquella època jo ja deien aquí, escolten, aquests no són tan salvatges, tenen un problema, s'estan matant, sí, però aquí fins fa 4 dies vam inventar Auschwitz, vull dir, no posem les coses en el seu lloc, ara ja he perdut el fil del que volia dir. Estava parlant abans d'això de... Ja s'ho quedat de risc. De que cadascú té una idea diferent de la guerra. Veu la guerra d'una manera diferent, s'explica la guerra d'una manera diferent i que, per tant, qualsevol paraula que hi fem servir és una veritat. Pot servir en un moment o altre del que va passant allà. I és una cosa molt important, també. És a dir, nosaltres podem passar després a parlar dels mitjans de comunicació d'allà, que en són molt responsables, com els mitjans de comunicació del nostre país, aquí. Sí, ja sé, perdona, el que havia perdut el fil. La Guerra Civil Espanyola. Escolta, podem dir el que vulguem d'ells, però la Guerra Civil Espanyola encara no l'hem superada nosaltres, Podem dir nosaltres que Dayton va ser un error i... Podem dir la transició igual va ser un error perquè no l'hem superada, però vull dir, quan diuen no i encara s'estan estomacant mentalment, aquí no ens estem estomacant mentalment, a Madrid van entrar i van picar el monument a les 13 Roses. Vull dir, és que... M'explico? M'explico? I potser som nosaltres més bosnians que no sembla. M'explico? I amb això, vull dir, el llibre del Joan m'ha interessat molt, saps per què? Perquè quan l'he anat llegint, ostres, jo veia coses d'Espanya i de Catalunya, constantment. I després una cosa important per entendre tot el que va passar, importantíssima. És dir, al final ningú es baralla si no es vol barallar i ningú es mata si no es vol matar. Poden haver-hi culpes exteriors i tal i qual, però alguna responsabilitat tenen els d'allà. Però quan va haver-hi la guerra curteta a Eslovènia, Croàcia era una festa. Sarajevo també. Belgrad va ser una festa fins que no la van bombardejar l'OTAN. Quan va haver-hi la guerra a Croàcia, Sarajevo com si no passés res. M'explico? Quan estàvem bombardejant Sarajevo, jo me'n vaig, el primer o segon viatge, llavors me'n vaig anar a Belgrad. A Belgrad, els diaris, tota aquella setmana que hi vaig passar, tot el debat era si tenien que enderrocar una casa dels anys 20 on s'havia fundat el Partit Comunista Iugoslau. I uns a favor, en contra, tal, quan s'estava destruint Sarajevo, i ara s'està barallant intel·lectualment per aquesta casa. Vull dir que en el fons hi passa arreu, el món és una gran Iugoslàvia, el que passa al veí t'importa relativament poc. Sí. D'això, del paper dels mitjans, tu, Joan, em fas referència en un... Hi ha un moment en el que parles de comunitats que no es tenien antipatia o no s'odiaven d'entrada, comunitats diverses, en els que de cop i volta la televisió sèrbia o la televisió croata o qualsevol altra televisió amb una tendència molt determinada els explicava que a la vall del costat els serbis estaven matant els musulmans o els musulmans estaven matant els serbis. Aquella gent no ho veia, òbviament això que els podien explicar era o una exageració o directament mentida. Per una qüestió d'estructura de defensa de l'Estat hi havia armes per tot arreu i clar, dona la sensació que a molts llocs hi va haver gent que va passar a l'atac preventiu. És abans que
que em passi el mateix que els van passar als veïns de la vall del costat, jo actuo abans. Aquesta visió és correcta? Hi va haver això també? Els mitjans van escalfar l'ambient fins a aquest punt? Jo reprendria això que deia en Plàcid respecte als periodistes que estaven allà i que efectivament veien el que hi havia al seu voltant, ell deia als 100 metres, potser una mica més, però s'entén bé la metàfora, amb la gent que vivia allà, sobretot en el món agrari, en el món del camp, hem de pensar una mica el mateix, no? És a dir, gent aïllada, gent que potser això, com molt tenia un televisor o una ràdio, però que tenia uns sistemes d'informació molt bàsic, no? Llavors, què fan aquestes elits, que jo una mica vinc a dir en el llibre que es dediquen a estimular i a promoure quedar-se una part del pastís? Home, controlar molt bé els mitjans, perquè com que si en controles un, diguem-ne, ja aconseguiràs tenir la gent ben incentivada, doncs ja està, ja tens la feina feta, no? És a dir, en un context com el d'ara, això seria 10.000 vegades més difícil, fins i tot en el món agrari. Però en aquell moment era molt fàcil, perquè és això, no hi ha internet, hi ha molt pocs mitjans de comunicació. Evidentment, també tinguem en compte que estem parlant d'un país que està en transició o que intenta fer una transició del món comunista, bueno, seria el socialisme autogestionari, però és igual, del comunisme, que és un món que no hi ha llibertats, cap a un món pluripartidista i tal, però no hi ha una estructura de mitjans de comunicació privats potent, ni uns mitjans de comunicació públics, diguem-ne, a l'estil de la BBC, que es dediquin a explicar ni la veritat ni el matís. No, home, no, estem parlant de mitjans de comunicació controlats fins llavors pel règim. Per tant, tampoc no podem esperar que fessin una feina periodísticament intachable, no? Al revés, van ser manipulats i segueixen sent a dia d'avui manipulats per cada una d'aquestes elits per intentar posar, sí, incentivar la gent a això. Escolta, alerta que pot ser que aquí al costat n'hi hagi un dels altres i crear aquesta consciència dels altres, sobretot també. Que en el camp, això també és molt important, segur que en Plàcid també ens ho ha explicat molt bé, no té res a veure la vivència del món agrari del món urbà, no? Això en el llibre queda molt clar, és a dir, on hi ha aquests focus de multietnicitat és a les ciutats, és a Sarajevo, és a Tuzla, és a Mostar, si més no, al principi també, i en canvi és en el món agrari on la gent és molt més víctima d'aquests odis. Tot i que també hem de tenir clar que l'exèrcit serbo-bosnià, sobretot, diguem-ne, eren soldats professionals que venien de l'exèrcit iugoslau. És a dir, tampoc hem d'entendre, és una de les coses que explico al llibre, no? La idea aquesta de no, és que els serbis van agafar i se'n van anar a les muntanyes i es van dedicar a tirar bombes contra els seus antics veïns. Algun també, efectivament, hi havia paramilitars, sí que hi era això, però bàsicament els 80.000 soldats que tenia l'exèrcit de la República Serbo-Bosniana venien de l'exèrcit iugoslau, és a dir, es dedicaven a això, no? Vostè és forner, vostè és periodista, doncs jo soc militar. I els militars en aquell moment els diuen vostès quedin-se aquí, només els serbobosnians, i dediquin-se a guerrejar. És a dir, que això també és una de les coses que intento explicar. A diferència de la resistència de Sarajevo i de les ciutats, bàsicament bosníacs, però també serbis i croats, que sí que són gent que té altres professions i se'n va lluitar, diguem-ne, per impedir l'agressió de l'exèrcit iugoslau transmutat en exèrcit serbo-bosnià. Bé, algunes coses que van sortint. No sé si en Plàcid això de la part aquesta de la tensió urbà-rural, això es podria dir que era inclús més bèstia que aquí, que a casa nostra, en aquell moment. Una pregunta que m'interessa, de fet. No, estava a anys llum. O sigui, jo me'n donava compte llavors fa 30 anys que el camp català i tal era molt més ciutat. La clau camp-ciutat no s'entén les guerres iugoslaves sense això. Ara, tenint en compte una cosa, que Auschwitz es va inventar les ciutats, no el camp. Vull dir, no convertim ara el pagès és un salvatge i el de la ciutat és un... No, però sí que també era una època on no hi havia tanta informació. La manipulació va ser... És a dir, jo crec que va ser més important per l'esclat de la guerra els papers dels mitjans de comunicació que dels propis polítics. I sobretot en una època que no hi havia molts canals, que era molt d'això. I en tot cas, una cosa, un detall que no se'm volia passar. Quan deies matrimonis mixtes, bueno, aviam, com t'ho diria, quan esclata la Guerra Civil a Barcelona, hi ha un matrimoni que ell és de dretes i ella d'esquerres, el fill no surt de centre.
Saps què vull dir? Que el matrimoni mixt tampoc vol... ajuda al matís, però tampoc vol dir que... No és la solució, tampoc, eh? Jo no parlava i em sembla que en Joan tampoc ho tracta així al seu llibre, ara em desmentirà si vol, però jo no parlava tant com a solució, sinó com a indicador, és a dir, com a termòmetre. És a dir, si la gent es barreja, és que molt no s'odien, molt no es poden odiar. Sí que és cert una altra cosa que comenta el Joan al seu llibre, no? L'estructura nacional iugoslava feia que la gent es pogués retratar com alguna cosa. És a dir, és quan Tito, a més, crea una categoria que no existia, que era el de musulmà. Llavors, es podien retratar com a diferents nacionalitats. Clar, el fill d'un serbi i una musulmana, o d'un croata i una sèrbia, com tu dius, Plàcid, no es podia definir com barreja de res. S'havia d'autoatribuir una nacionalitat en algun moment donat, no? Per tant, fins al 61 que deien indefinits. Exacte. Jo soc un indefinit. Exacte. O el iugoslau, que era una altra nacionalitat superposada, no? I també es veu amb els anys, durant l'existència de Iugoslàvia, com els ciutadans que es defineixen només com a iugoslaus, mica en mica va pujant. Clar, mai arriba a ser majoritari, no els hi dona temps, però arriba un punt en què és un percentatge interessant de població, no? Que ja agafa aquesta identitat superposada a la resta. Jo no parlava tant d'això, de solució, però sí com de termòmetre. Joan, deies? Sí. No, que ara ho estic buscant perquè ara no me'n recordo. Hi ha un cas d'una noia que va venir a viure aquí a Catalunya, em sembla, no ho trobo en el llibre, és igual, que vivia al barri de Dobrinja i explica que ella no era conscient del seu background ètnic, de la seva etnicitat, diguem-ne, fins que comença la guerra. I ho trobo fantàstic. És a dir, quan comença la guerra, no, aquesta persona, una noia jove, amb 10 o 11 anys, veu que la gent s'està matant per alguna cosa que no entén, no? I després li deuen dir, no, bueno, perquè uns són d'una cosa, els altres. Però ella mateixa no és conscient de quina és la seva traçabilitat ètnica, faig servir aquest concepte, perquè té a veure amb la religió i en molts casos, com que no són religiosos, això simplement s'expressava amb les festes, que si Nadal, que si el Baix Ram, que si aquestes coses, no? Des d'un punt de vista molt cultural, com la majoria de gent ho viu aquí. Per tant, si la pròpia gent en aquell moment, alguns ni sabien el que eren, clar, això agafa interès, no? I penso la tesi que proposo, perquè si no saps ni què ets, com has de lluitar a favor o en contra d'uns altres. Però tu has dit, el tema és alguns. Quina intensitat? Eren alguns, és 10%, 30%, 20%? Perquè si aquests alguns hagués estat un 80%, no hi hauria hagut guerra. Saps què vull dir? És la intensitat, que és... Després podem parlar de responsabilitats, de qui va tenir més o menys culpa, i podem parlar, jo crec que van ser més els serbis. Per què? Perquè tenien més territori, més poder polític, més poder econòmic, més armes, més de tot. Però al final es redueix tot en una qüestió d'intensitats. I després, sobretot, quan diem la clau camp-ciutat, no s'entén la guerra sense això, tampoc oblidem, tornant a allò d'Auschwitz i que ho va inventar el poble més cul d'Europa, que l'home que va ordenar que va ordenar que es bombardegés i es cremés la Biblioteca Nacional era un dels màxims experts a Iugoslàvia de Shakespeare. Sí, les paradoxes que deia. No, efectivament, el percentatge, hauríem de dir, de gent que sí que reconeixien aquesta clau iugoslavista és d'un 10%, que no ho explico, però també és veritat que, si no estic errat, durant la guerra de serbis a Sarajevo mateix, no les zones controlades pels serbis de Sarajevo, que és una altra cosa, de serbis en la zona controlada pel govern bosnià segueixen vivint-hi, ara no recordo la dada, no sé si són 20, 30 o 40.000, és a dir, una part dels 300.000 que hi havia al principi. És igual, hi ha una porció, per tant, i fins i tot hi ha una associació, diguem-ne, dels serbis que seguien visquent a Sarajevo i dins aquest context multiètnic, reivindicant-se, sí, serbis, però sense portar-ho a, bueno, com que som serbis ens hem de matar amb els altres. Sí, efectivament, és veritat que si, això és com tot, no? Si el 90%
no cal fer cap translació aquí. Si el 90% d'una comunitat vol una cosa, home, és probable que aquella cosa acabi passant, no? O a l'inrevés, si un 80%, com deies tu, d'una comunitat no vol una cosa, és poc probable que acabi passant. Però, bueno, com que hem de tornar a aquest inici de la guerra en el qual el que passa és que hi ha un país que s'independitza i acte seguit un exèrcit, que és l'exèrcit iugoslau, ataca aquest país i intenta evitar que això passi, clar, abans no arribem a aquesta idea de que ens matem els uns als altres, passen uns quants estadis. Llavors, tot i que això sigui una qüestió de matís, jo sí que crec que és interessant explicar-la. I evidentment, això, que sí que hi havia paramilitars serbis, croats, i també de musulmans i jihadistes que van allà a ajudar el govern bosnià. Sí, tothom té, diguem-ne, persones que agafen i diuen, escolta, sí, jo m'apunto a aquesta idea i anem a matar el contrari. Però, bueno, jo crec que hi ha moltes objeccions a fer en aquesta tesi així general de la guerra ètnica o entre comunitats, és el que deies tu abans. Un contrari que al final moltes vegades també es trobava a l'altra banda, és a dir, aquest percentatge del que tu parles de serbis i de croats a l'armígia bosníaca, de musulmans que estan a l'HBO, a l'exèrcit, a les forces bosniocroates, cosa que no es dona tant, per no dir que potser no es dona gairebé gens, amb l'excepció, amb aquella excepció de Bihać, correcte, amb l'excepció de Bihać, a les forces sèrbies. Les forces sèrbies sí que són molt més monocolors, no? Clar, perquè són professionals. Clar, aquesta és la diferència. O sigui, els estadis inicials és l'exèrcit iugoslau com a tal que aparentment intenta actuar de força d'interposició, no? És a dir, hi ha algú que s'ha saltat la legalitat vigent i ha declarat la independència, doncs nosaltres enviem l'exèrcit i a partir d'en sembla que és al maig, o sigui, al cap d'un mes, sí que ja s'agafa i es pren la decisió, es segrega de l'exèrcit iugoslau tots aquests elements que són serbobosnians, els que no se'ls convida a marxar, i aquests 80.000 soldats, clar, són professionals que estan a les ordres d'un exèrcit professional. Per tant, per això dic que la idea aquesta de que serbis lluitant perquè sí contra els altres, segur que n'hi havia, i de grups paramilitars, però que, si més no, que això triga a arribar i que passa temps fins que no es pot consolidar una mica, però que bàsicament, clar, és diferent. Hi ha un exèrcit professional que és el format per serbobosnians, inicialment contra un exèrcit multinacional que obeeix a unes consignes, això, multiètniques. Després la cosa es complexitza perquè els croats també juguen en aquesta clau i finalment els musulmans també acaben dient, escolta, doncs, si ens hem de barallar en clau ètnica, cap problema, ens hi barallarem i ho farem. I per tant és quan ja es desmunta una mica el que jo intento explicar. Que és també, suposo, quan ja la guerra comença a ser una mena de tots contra tots, quan hi ha l'escissió de l'aliança entre croats i musulmans, suposo que és el màxim moment de confusió sobre el terreny plàcid, suposo que també es devia viure així, potser també costava d'entendre, i clar, llavors sí que quan tens una força clarament sèrbia, una força clarament croata, és possible que el bàndol musulmà digui no ens queda més remei, per una qüestió també de confiança, de saber amb qui està amb nosaltres jugar aquesta carta, oi? Sí, el que passa és que al principi de la guerra, el primer estiu, primer any, tu veies que anaven junts els croates i els bosniomusulmans, no? I els veies a tots els pobles amb les dues banderes. Ara, no hi havia encara la bandera actual de Bòsnia-Hercegovina, era la verda i tal, no? I els veies junts i allà encara, vull dir, es veia una mica... O sigui, si hi ha hagut una banda més plural, evidentment, ha estat aquesta, inclús després del trencament, inclús després que es fessin més musulmans, tot i així era més plural que les altres dues. Això claríssim. I al final sí, al final és tots contra tots, però com que depèn de quina vall, maten uns o maten altres, o s'alien uns altres. Hi havia una vall que s'havien estomacat de valent els
croates i els serbis, i llavors quan els croates i els bosni-musulmans s'enfronten, els serbis els acullen en els antics que els havien matat. Llavors, vull dir, hi ha la confusió, depèn molt del lloc. Però també perquè es vegi la complexitat, la magnitud de la tragèdia. Jo me'n recordo a Sarajevo, hi havia una cantant, que em sembla que encara és viva, que es deia Zezza, una cantant pop d'aquestes de turbofolk i tal, que era, em sembla que la dona de l'Arkan, d'un paramilitar. Bueno, doncs aquest paramilitar també era dels que estomacava Sarajevo des de les muntanyes. Doncs jo me'n recordo una nit en una mena de discoteca, els musulmans ballant com bojos la Zezza. M'entens? Que era la dona dels que els bombardejava. I després de la guerra, al final, tots s'han unificat a Eurovision, perquè tots es voten Eurovision al final. Vull dir, és molt, molt complexa. No tot, perquè al final m'entens, un croata preferirà votar amb el que es va matar però que el coneix i d'alguna manera menja igual i tal, i la seva cosina està casat amb un no sé què, que amb un d'Islàndia que no hi té res a veure i el veu com un tros de gel. Al final, el contrari de l'amor no és l'odi, és la indiferència. I ara, tots aquests matisos, penseu que tots aquests matisos, infinits matisos, s'acaben a Kosovo. A Kosovo no hi ha matrimonis mixtes. Res! Allò era, pam, dos bàndols. Allò no era Bòsnia, no era tot aquest ball de matisos. Res. Allò era simple, fred, criminal. I segueix sent-ho, no?, amb la separació a la ciutat de Mitrovica, no? Ni un sol matrimoni mixt. Deu haver-hi un, però un. Res. Absolutament res. I dos llengües, tot diferent. I no n'hi havia hagut abans. No n'hi havia hagut abans. És a dir, que la situació venia ja d'abans o... A Kosovo o Bòsnia? A Kosovo. No, ja venia d'abans. Això ja és antiquíssim. Pensa que em sembla als anys 60 o 80 l'exèrcit federal ja va bombardejar llocs de Kosovo. Vull dir, el de Kosovo és oli i aigua. És a dir, oli i aigua. Bòsnia al final és un mateix caldo. S'odien, es maten, tal, però veus que és la mateixa cosa. M'explico? Absolutament la mateixa cosa. Al cap i a la fi, els musulmans de Bòsnia són ex-serbis que no fa ni 500 anys que es van convertir a l'islam. Vull dir, és la mateixa cosa. Sí, és això. Jo el tema de la llengua, que des d'una perspectiva sempre de nacionalisme català, com si diguéssim, sempre es diu que la llengua és l'element central, allò que dona identitat pròpia a Catalunya. En el cas basc, per exemple, no és així, no? Són altres elements, no? Però jo sempre, clar, venint d'on venim, sempre em quedo amb aquesta clau d'escolta, si al final tu parles la mateixa llengua que jo, tu i jo som algú junts, m'explico? Encara que tu siguis catòlic, tu siguis musulmà, o que els teus avantpassats fossin no sé què. En canvi, en el cas de Kosovo, no, uns parlen albanès, els altres parlen serbi. Són mons completament diferents. Per això també una mica en el llibre això, la reflexió aquesta de al final quines són les diferències que hi ha. Els noms que tenen, sí, és veritat, tenen noms diferents en funció de la seva traçabilitat ètnica. El record de si els pares o els avis eren d'una església ortodoxos o musulmans, i les festes que celebren una mica, però la diferència és petita. Per això dic que es van incentivar artificialment uns odis que en el cas de Kosovo no calien, perquè aquí la diferenciació sí que és tan clara. És a dir, hi ha un ells i un nosaltres claríssim. I en el cas de Bòsnia no, és el que diuen Plàcid, que al final, encara que ara estigui molt segregat, mengen tot el mateix, per entendre'ns. Tots mengen el mateix, tot el caldo de cultiu és el mateix. És a dir, ho veus, no hi ha diferències ni físiques ni d'allò. Per tant, clar, és molt diferent. Tenim en Juan Luis Martínez al xat de Twitch. En Juan Luis és l'autor de l'Horror, la novel·la que també publicarem a la vegada que Bòsnia, la guerra que no es van explicar, ofereix una visió des de la narrativa, una visió complementària. En Juan Luis va formar part de les missions de pau dels cascos blaus amb l'exèrcit espanyol i ens pregunta quin penseu que va ser, quin paper penseu que va fer les forces de la pau de l'ONU primer i de l'OTAN després. Quina és la vostra opinió? Jo diria
O parles tu? No, comença tu. No, jo diria que és el mal menor. És a dir, per molt que es critiqui, seré ras i curt, no és cert que Europa va intentar frenar-ho, a Brioni, però Europa no tenia prou força i els altres tenien prou ganes d'estomagar-se, com perquè no resultés. Al final, jo sóc relativament jove, tinc 58 anys. He vist 2 cops a la meva vida, 2 cops, com als Estats Units aturava guerres a Europa que Europa era incapaç d'aturar. Bòsnia, 95, Kosovo, 99. Pots criticar, no pots criticar, però Europa no va fer res. Què et vull dir amb això? I lligo el de les Nacions Unides amb l'acord de Dayton. És a dir, jo crec que al final es pot criticar, podem criticar evidentment el paper dels holandesos. Allò va ser nefast. Però, clar, a les Nacions Unides o el paper dels francesos a favor dels serbis, Morillón, vull dir, nefast, però ja posteriorment i tal, durant la guerra no va fer res els cascos blaus, absolutament res. I després, amb tots els acords de Dayton, és el mal menor, perquè és molt fàcil criticar ara, és que tindria que haver tot un acord perquè les culpes de com es va solucionar, però la urgència en aquell moment era aturar les matances, aturar-les. Llavors, quan fas un metge fa una aplicació d'urgència, no pot estar per hòsties. Ha d'anar a tallar. I llavors, en aquest sentit, cascos blaus. Quan, a més, em sembla recordar que els cascos blaus tenien unes regles d'intervenció molt complicades, que els deixaven molt lligats de mans i peus a l'hora de fer segons quines coses. Perquè el seu paper no estava clar. La ONU, UNPROFOR, el que demana és que facin de forces d'interposició. Que vol dir, vostè posi gent uns i altres, intenti que no es matin, però no pot fer servir la força excepte en casos molt limitats. Jo estic totalment d'acord amb el que ha dit en Plàcid. Això és bastant políticament incorrecte de dir, perquè tothom, i és bèstia, perquè quan ho parles, evidentment, amb la Xifa, per exemple, la persona amb qui vam fer el documental de Bòsnia ara fa poc, clar, ella és víctima de la inacció d'aquests cascos blaus holandesos i una mica tot aquest pan tomàquet. Però, sent políticament correctes, però sent de la real polític, escolti'm, al final, l'opinió pública què estava demanant? Acabar amb la guerra, no? Doncs qui va aconseguir acabar amb la guerra, bàsicament, són els Estats Units. Bàsicament. Es va fer el que es va poder en aquell moment, que és agafar i, sí, sancionar una mica la realitat que hi havia en aquell moment. Però, clar, la pregunta, no? I, per tant, això va portar que quedés un tros del país per uns i un tros del país pels altres. Molt bé, però, clar, la pregunta què és? Què havíem de fer? Esperar 3 mesos o 4 o 5 o mig any a veure si un dels blocs s'imposava i ho arrasava tot, com si diguéssim, i volíem seguir veient això. És a dir, és molt fàcil ara reclamar, s'hauria d'haver fet d'una altra manera, quan el que reclamava la gent és no que s'aturi, no? Perquè la gent arriba un moment que queda saturada. Això sí que ho recordo jo ja força bé, tot i que era petit. Estava saturada d'aquest conflicte. Diu, ja no vull veure més això. Acabin-ho. Facin el que siguin. No? I si no ho arregla la Unió Europea, la Comunitat Europea en aquell moment, és igual que vinguin els Estats Units, però acabin-ho. Clar, el preu d'acabar-ho, tal com estava, és generar aquest empat que hi havia bèl·licament sobre el terreny, doncs convertir-lo en una realitat institucional. Clar, aquest és el preu, però, insisteixo, què havien de fer? Esperar que se seguissin matant durant més temps i, per tant, clar, una rasa i comença de zero. I important, als Estats Units, aquests 2 cops bombardejant pobles cristians per salvar pobles musulmans. Clar, ho oblidem ràpid, això. Els de Kosovo no. I llavors, una altra cosa molt important, essencial per entendre'ls els europeus avui en dia. Si avui en dia a algun lloc d'Europa es lia una cosa com es va liar a Bòsnia, a Europa avui en dia res, absolutament res, em diu que fora capaç d'aturar-ho. Res. O sigui, seria com llavors. No hi ha res que ens digui, o almenys a mi, però absolutament res, que dir no, ara sí, Europa ho aturaria. Absolutament res. I en aquest sentit és un gran fracàs d'Europa. Perquè en aquests 25 anys... Ucraïna, no?
perquè en aquests 25 anys no s'han desenvolupat estructures que vagin a favor d'aturar aquesta mena de conflictes. No, perquè en aquests 25 anys Europa ha progressat o no, perquè hi ha alguns que se n'han anat, però ha progressat sobretot amb el sentit, amb el sentit econòmic del terme, amb el sentit del benestar. Però això ja sé que és políticament incorrecte dir-ho, però és una realitat que ens explica el món. Els Estats Units, amb tots els seus defectes i amb tots els seus crims, que també en té Europa, és una societat que està disposada a que els seus soldats morin per una causa que ella considera correcta. Potser no ho serà, Europa no. Sí. No, i el cas de Bòsnia i Kosovo són exactament així. Quin interès tenia en aquells moments als Estats Units el Kosovo, el 95 o el 99, per intervenir? Alguns diuen la reelecció del president Clinton l'any 96. Bé, molt bé, d'acord. Però hi havia algun interès econòmic, algun interès geoestratègic? En el cas de Kosovo es diu que una mica més perquè després s'hi va instal·lar una base, però en realitat no, és una qüestió de principis. El mateix, es diu l'opinió pública no pot aguantar més això, als Estats Units el mateix, i doncs són els Estats Units que agafen i diuen bueno, doncs traurem les castanyes del foc com ho fem nosaltres, clar, combinant diplomàcia amb acció militar. I això és una mica el que fan, bombardegen, aturen les hostilitats, els agafen, els reuneixen i busquin una solució, els hi posen un mediador, jo crec que va fer un gran paper, Richard Holbrooke, encara que també sigui molt criticat per moltes coses, i s'arriba a una conclusió, a la qual hi ha coses que ens agraden, sí, evidentment. Hi ha coses que no ens agraden, evidentment. També hi ha de molt bones. El Tribunal Penal Internacional que ha perseguit, em sembla que són ha incriminat ja 125 o una cosa així, persones acusades, no? És a dir, en quin altre conflicte s'ha fet això darrerament? És a dir... Sí, i una cosa curiosa, per aturar la guerra es va tancar els 3 líders amb una base militar a no sé on, a Dayton, perduda a no sé on. Sí, el Holbrooke, a les memòries, explica que l'obsessió dels Estats Units, i van dir no sortireu d'aquí fins que no atureu això. En canvi, l'obsessió de França era que els tractats es signés a París. En un palau, a París, a Versalles, allà, pam! Era l'obsessió de França. A França els haguera fotut en un palau. Rambullet, de Kosovo, es va posar en un palau. Els Estats Units els fot amb un furlo, amb una base militar. Sí. Bueno, és aquesta narrativa i aquesta visió que té cada lloc que és diferent. Sí. En tot cas, i per anar acabant, perquè ja estem damunt de l'hora, els acords de Dayton, tenint en compte que ja duien 3 anys molt llargs de guerra, per no dir gairebé 4, i fent servir una expressió que has fet servir tu, Plàcid, pel que fa a les forces de les Nacions Unides, van ser un mal menor? Era els millors acords que es podien aconseguir en aquell moment? Jo crec que sí. I si no s'ha avançat a partir de llavors, no és culpa de la comunitat internacional, sinó dels propis bosnis. M'explico? I ja està, és així. Tu dius, era un mal acord, vale, però ells podien haver... Escolta, al cap i a la fi, els bosnis no han canviat una cosa tremenda, que és la seva Constitució, això en parla en el seu llibre, que per ser president, m'entens, de tot plegat, només pot ser serbi, croata o musulmà, que són els 3 que es van estomacar. Els únics 2 que no es van estomacar, que eren jueus i gitanos, no ho poden ser. Només pots ser president si ets un dels que es van estomacar. Dels 2 pobrets que no van fotre res, niet. T'has de definir, és a dir, t'has de retratar per poder intervenir en el poder a Bòsnia. Sí, és... No, és que encara que et defineixis com a gitano o com a jueu no et deixen. No, dic... musulmà. Clar, dic definir-te com una de les 3 comunitats més nombroses. O et retrates com una de les 3... I en el fons definir-te com una de les 3 comunitats més criminals. Clar, perquè tampoc hi ha la possibilitat de definir-se com a bosnià. És a dir,
no com a musulmà, no com a no, jo sóc ciutadà de Bòsnia i no m'emprenyis si sóc musulmà, croata o sóc serbi o fins i tot, si vols, si sóc gitano o si sóc jueu. No, jo sóc bòsnia i punt. Aquesta possibilitat tampoc està contemplada i clar, aquí és on entrem en un país d'ètnies, no de ciutadans, en què la ciutadania està un grau per sota de la teva pertinència o adscripció més o menys voluntària o obligatòria a una comunitat determinada. I ara és quan diran, és que és culpa de Dayton. Vale, però en aquell moment era l'única manera d'aturar-ho. M'explico? Era l'única manera d'aturar-ho. I era el preu que estem pagant perquè s'aturés. M'explico? Ara, si ells ho haguessin fet, perquè donar sempre la culpa fora, bueno, si ells ho haguessin fet un esforç, tots plegats, i no l'han fet. El faran ara quan han de seguir el procés d'integració a la Unió Europea, que arribarà d'aquí 3, 4, 5, 10 anys, no ho sé, espero que no molt més enllà, en el qual totes aquestes coses, algunes ja els han obligat a canviar-les, doncs s'aniran imposant com fruita madura. Serà l'única manera de superar aquesta situació. No, perquè algú diu, no, el que s'hauria de fer és un Dayton 2 i tornar a intentar canviar l'estructura. Bueno, i com ho fas? Si uns es tiren per un cantó, els altres per l'altre, és impossible tornar a arribar a un acord. Per tant, l'única solució, una altra afirmació políticament incorrecta, està molt bé que ho fem, és dir que la Unió Europea, amb tots els seus defectes, totes les seves mancances, és el factor que farà que la situació progressi, perquè els obligarà a compartir polítiques que ara tenen disseminades, a portar uns estàndards europeus, algunes coses que ara no estan fent en aquest nivell, i per tant és l'única solució que jo crec que arribarà tard o d'hora, però arribarà segur. I tu, Joan, com veus Bòsnia ara mateix? En quin estat està com per entrar a la Unió Europea? Bueno, segons els indicadors que té la pròpia Unió Europea, força malament. Sèrbia, per exemple, es planteja que podrà entrar abans que no pas Bòsnia, perquè són indicadors que van monitoritzant i així és, no? Però alhora és evident que ells veuen que aquesta és l'única sortida i per tant que acabaran fent el que sigui per integrar-se a la Unió Europea, integrar-se a la OTAN, integrar-se a totes les estructures de poder occidental que són les que els hi permeten accedir a un mercat comú i per tant accedir a tots els avantatges que malgrat per molt denostar que sigui la Unió Europea doncs els hi ofereix. Tingueu en compte, per exemple, que hi ha una part, hi ha una paradoxa divertida, que és que tota la població croata de Bòsnia pot tenir, i per tant a la pràctica té, no és obligatori, però pot tenir passaport croat. I per tant, a la mesura que té passaport croat, vol dir que té un passaport de la Unió Europea. I per tant, vol dir que hi ha una part de Bòsnia, hi ha una part de ciutadans de Bòsnia que ja tenen la ciutadania europea. És una cosa fantàstica. Amb això em plantejava, quan vaig llegir això en el teu llibre, em vaig plantejar una gran pregunta. Com demostra un croat de Bòsnia que és croat davant de Zagreb? No, simplement perquè per la residència, jo crec, per la residència d'on te viuen. Sí, jo visc a Mostar i per tant, demà no ho sé, hauríem de mirar bé, però crec que és automàtic perquè el Croàcia fa un paper de molt paternal respecte a aquesta població hercegovina i per tant jo crec que els hi planteja totes les facilitats, perquè és una manera també de seguir incidint dintre la política bosniana i seguir dient, bueno, escolta, al final el passaport bosni sí que el tenen, però el que els dona poder és que jo a Croàcia els dono un passaport de la Unió Europea, però el detall no ho tinc clar. No, això està clar, però clar, és una qüestió a plantejar. Al cap i a la fi, i tornant a l'Holocaust, als jueus se'ls hi necessitaven posar-los una estrella de David de color groc perquè a simple vista no se'ls podia distingir. Perquè si se'ls hagués pogut distingir no hauria fet falta posar-los una estrella de color groc. Llavors, clar, em pregunto moltes vegades, més enllà de variants dialectals de la mateixa llengua, encara que n'hi diguin diferent, costums que moltes vegades es poden veure més a casa que al carrer, comunitats que tenen unes afinitats religioses que no pas una altra, quan el ciutadà croata de Bòsnia fa el tràmit davant de Zagreb, se'm fa molt difícil entendre quina mena de requisits se li demanen, més enllà d'una inscripció voluntària. I potser de la declaració d'una comunitat de que aquest senyor diu el que diu ser. No sé si m'explico. O orígens familiars. Sens dubte, sí.
Sens dubte, orígens familiars, però són orígens familiars en el que tornem a lo mateix. És una inscripció per unes arrels, no? I aquí tornem més a allò que dèiem, no? Un país d'ètnies, no de ciutadans, on la ciutadania està un graó per sota de la teva adscripció, no? I això és el que és més sorprenent. I estic d'acord amb el que dieu, que Dayton és el que es podia. 25 anys de Dayton, 25 anys després de Dayton, les tres comunitats, i en tot cas Bòsnia, podien fer més coses del que van fer. Si voleu podem fer la lectura positiva. No s'han matat més. Vull dir, no... Jo saps què et diria, Bernat? Com t'ho diria? A la Primera Guerra Mundial, La Vanguardia envia 2 corresponsals als Balcans, un amb els francesos i anglesos i els altres al front de Monastir, i els altres amb els alemanys. Els dos, les seves cròniques flipen perquè veuen ciutats plenes de jueus, diferents tipus de musulmans vestits, tal. Avui en dia el Gaziel ho veuria al Raval. D'alguna manera Europa s'ha balcanitzat. Perquè Europa és molt complexa, tu vas a barris vas a París i et feliciten el Ramadan, abans no es feia. D'alguna manera Europa s'està balcanitzant en el sentit positiu, és un gran Sarajevo Europa. S'està fent més complexa i interessant alhora. I amb el sentit positiu i amb el sentit negatiu, perquè ells poden anar millorant, però nosaltres anem empitjorant. Què fa Polònia? Hi ha municipis que es diuen lliures LGTBI. Què vol dir això? Què vol dir això? O determinades polítiques a Hongria i fins i tot aquí. M'explico que no estan, ni ells estan tan lluny de nosaltres ni nosaltres d'ells, com fa 30 anys. El xat de Red Annie ens fa una pregunta més sobre la valoració dels bombardejos de l'OTAN sobre territori serbi i diu també sobre zones civils. I pregunta, als tribunals internacionals s'ha jutjat per igual els crims de guerra de totes les nacionalitats? És cert que durant els bombardejos de l'OTAN hi va haver morts civils a Sèrbia. I és cert que això s'ha tractat d'una manera molt diferent. Què opineu d'aquestes diferències? Evidentment es van cometre crims. Evidentment, com a la Segona Guerra Mundial es van cometre crims a Leipzig i a Dresden. M'explico? Es van cometre crims. En aquest sentit, sí, el Tribunal Internacional de l'Haia no ha jutjat l'OTAN. Ha jutjat gent local d'allà de tots els parts, però no ha jutjat l'OTAN. Un altre cop, jo tenia el cor partit, però és un altre cop, jo me'n recordo, no és per justificar-t'ho, és per explicar la complexitat. Me'n recordo una amiga sèrbia a Belgrad dient-me per telèfon menos mal que bombardean, perquè si no, diu, va viure a l'Argentina i parla castellà, si no, no nos quitábamos este millones de encima nunca. I llavors, sí, evidentment, es va fer així. Hi hauria hagut una altra forma de fer-ho? No ho sé. Els bosnians estaven contents que es fes? Sí. Els de Kosovo? Sí. Els altres? No. Sí. I també una cosa que apunta de Redani és que en aquesta visió que des de fora s'ha tingut ja durant la guerra i després de la guerra dels papers de cadascú, hi havia una mica com el serbi, el gran agressor, els musulmans, les grans víctimes, i en canvi, tant Croàcia com a estat, com els croates, com a comunitat dins de Bòsnia, com entremig, sense fer mai tampoc el paper d'agressor, malgrat moltes vegades sí que el van dur a terme, no? I és molt curiós com s'ha polaritzat també d'aquesta manera, d'aquestes tres formes, tot i que el Tribunal Penal Internacional sí que ha jutjat a membres de les tres comunitats en aquest aspecte, si la memòria no em falla. Sí, segur.
Us sembla, i ara no vull fer la paraula, no vull fer servir la paraula justa, però us sembla adequada la proporció d'atribució de responsabilitat sobre cadascuna dels actors de la guerra? Jo diria, és a dir, jo ja el segon any jo ja feia reportatges de francotiradors musulmans matant a civils serbis. Jo els feia, aquests reportatges. Vull dir, la guerra al final acaba embrutant a tothom. Inclús, és a dir, la víctima no és innocent només per ser víctima. La víctima es pot acabar convertint en assassina també. I llavors tot es complica. Jo crec que es va simplificar molt en aquest sentit. Crec que es va escoltar poc als serbis. Les raons de Sèrbia es van escoltar poc, perquè al cap i a la fi, si Bòsnia tenia dret a independitzar-se de Iugoslàvia, per què els serbis bòsnis no tenien dret a independitzar-se de Sarajevo, que és un tema que no s'ha contestat mai, al cap i a la fi. Es va escoltar poc. Jo me'n recordo un debat a televisió amb el Juan Goytisolo, el que passa que jo era un pipiolo, que ell va escriure un llibre del setge a Sarajevo i tal, sense haver sortit de la part musulmana o de la part bòsnia musulmana o central. Jo li vaig dir, home, per fer un llibre de Bòsnia hauries d'anar a preguntar, si més no, als serbis, encara que no comparteixis, i a veure què et diuen, i quina cara tenen, i quina brillantor tenen els ulls. Jo hi vaig anar i vaig conèixer a la mare d'una nena que va matar un francotirador musulmà y explicaba y tal. Y digo, bueno, sí, era muy difícil ir al otro lado, entonces por eso y tal. Bueno, entonces porque era muy difícil no fuiste. Ara, dit això, també diré que quan busques el global, quan em diuen qui va ser responsable, jo dic tothom va ser responsable. Diré més, els croates a Bòsnia i Hercegovina van ser pitjors que els serbis. I allà tothom. El que passa que hi ha una comunitat, un poble, una nacionalitat, digue-ho com vulguis, que són els serbis, que tenen més responsabilitat. Per què? Perquè eren més dolents? No. Perquè tenien molta més població, molts menys mitjans de comunicació, molts més tancs, tenien més responsabilitat. És a dir, tenien moltes més eines per haver-ho evitat. No perquè fossin intrínsecament més dolents, sinó perquè tenien moltes més eines per haver-ho evitat. Després venen els croates a no gaire distància i determinades zones de Bòsnia encara més, i després vindrien els musulmans, el que anomenem musulmans. Aquesta és la meva visió. Sí, per complementar això, clar, efectivament, la qüestió és el poder militar, és a dir, l'exèrcit serbo-bosnià té pràcticament ocupat el 70% del territori en la major part de la guerra, del 92 a l'inici del 95. No és fins al final que s'aconsegueix aquesta unió de les forces musulmanes i croates lluiten contra l'exèrcit serbo-bosnià i recuperen una mica de terreny. Què vull dir? Que durant la major part de la guerra l'exèrcit serbo-bosnià ocupa la major part del territori i, per tant, vol dir que fa més crims perquè té més acció militar. És una cosa impepinable, és qui té la força. Això porta a que en el Tribunal Penal Internacional de l'Haia, sí, efectivament, la majoria de casos són de serbis. Per què? Bé, perquè són els que tenien una estructura professionalitzada militar més forta, una capacitat més forta, van ocupar més territoris i van practicar una política de neteja ètnica segurament més bèstia. Per tant, sí, segurament se n'han jutjat més. I és veritat que la narrativa portava a pensar que els pobrets eren els musulmans, els serbis eren els dolents i, vist des de Catalunya, els croats eren els bons perquè són els que es volien independitzar, no? Des de la Catalunya nacionalista. Recordem que va haver-hi uns voluntaris catalans, com va explicar Jaume Clotet en un llibre, que van anar a lluitar a favor de Croàcia. I això no era baladí, era perquè hi havia gent que identificava els nostres són els croats. Per tant, els altres, els espanyols, qui són? Els serbis. I els musulmans, qui són? Bé, mira, no ho sé, uns tercers que els hi toca pagar el pato. Però vull dir que sí, que és veritat que hi ha aquesta narrativa que es va imposar de serbis com a dolents i croats com a més bons i musulmans com a pobrets, però bueno, tot això forma part de la simplificació necessària. És que em tiro pedres a la teulada sobre el que dic al llibre, però sí, la simplificació necessària. Necessitem saber quins són els bons els dolents. Puc dir una cosa de la simplificació? Una cosa que em va passar a mi. L'any 93 estava a la part sèrbia i el Karadzic, Radovan Karadzic, poeta, el líder polític dels serbis bosnis, me'l vaig trobar per casualitat.
Jo anava amb una amiga meva, periodista polonesa, que parlava serbo-croat perfectament. I el vam enganxar i el vam entrevistar. Però clar, jo no m'havia preparat les preguntes i li vaig fer 5 preguntes estúpides i ella em va respondre amb 5 respostes estúpides. Però la vaig publicar. Caratxis, ningú havia publicat, la publico. A l'any següent, al cap d'un any, ell va escriure un llibre de poemes, era poeta, on entre els seus versos ja t'anunciava Srebrenica. En poema, ja t'anunciava el que passaria un any i d'això després de Srebrenica. Clar, si pogués tirar enrere en el temps, va ser a les pistes d'esquí de Pale, però en primavera, que amb els telesquís parats i tot allò, me'l vaig trobar en un restaurant. Jo li haguera dit, no li haguera fet cap pregunta política, li haguera dit, senyor Karadžić, sisplau, escrigui'm un poema pels lectors i subscriptors de La Vanguardia. I en aquell poema hi hauria hagut més veritat del que passava i del que passaria que amb les 5 preguntes i respostes polítiques estúpides. Sí, sí. Ens hem allargat una mica més del temps. Moltíssimes gràcies pel vostre temps. Si voleu dir alguna cosa per acomiadar-nos. Joan? No, simplement que algú, jo ho vaig dir l'altre dia, em sembla una altra d'aquestes sessions que vam fer, que algú pot prendre el llibre com que parla de Bòsnia, l'interès és Bòsnia i els Balcans en aquell moment, i una mica agafant la reflexió que feia en Plàcid, de que ens hem sarajevitzat a Europa, dir que en el llibre també el que pretén és obrir aquest debat de què en fem d'això de les identitats i com ho fem per intentar buscar manera de viure plegats. Inclou Catalunya, això inclou Espanya, inclou Catalunya. Clarament, gràcies al que ha dit en Plàcid que llegint el llibre ella ha trobat moltes referències implícites a Catalunya i a Espanya. I és així. Jo el llibre l'he escrit en uns moments de gran polarització política, uns moments molt forts aquí a casa nostra. I, per tant, sense dir-ne res explícitament, que efectivament està ple de missatges. Però res, aquesta idea de que m'agradaria que servís el llibre no només per explicar a Bòsnia la guerra que no ens van explicar i tot això que dic, sinó, bueno, ara i aquí, Catalunya 2021, Espanya 2021, Europa 2021, bueno, com ho fem, això? Com ens organitzem per intentar això, no acabar a garrotades i com ens ho podem fer? És una pregunta, diguem-ne, holística, que ens podria ocupar 10 llibres, però jo crec que s'ha de fer aquesta reflexió perquè si no, no ens en sortirem. Jo acabaré amb una cosa que vaig un any abans de la guerra a Iugoslàvia, a Londres, amb una oficina de turisme iugoslau, tenien una mena de propaganda perquè anessis a visitar, que deia Iugoslàvia no és un país, és un paisatge, it's not a land, it's a landscape. Diu, no és un estat, és un estat d'ànim, Iugoslàvia. Jo crec que jo mai he vist tant dolor i tants cadàvers i tanta merda enmig d'una tal bellesa paisatgística, arquitectònica i humana. Doncs com a resum de la qüestió és prou eloqüent. Bòsnia, la guerra que no ens van explicar, un assaig de Joan Salicru, que ara mateix està en fase de campanya a Verkami i podeu participar si voleu. Plàcid, Joan, moltíssimes gràcies per aquesta estona parlant sobre Bòsnia. La setmana que ve parlarem de l'horror, de la novel·la de Juan Luis Martínez. Moltíssimes gràcies, molt bona tarda. Gràcies a vosaltres.